Tallem el carbassó a tires afegim un raig d'oli i cuinem al microones a màxima potència durant 5 minuts. Posem a bullir l'aigua amb una mica de sal i oli. Posarem la mateixa quantitat d'aigua que de cuscús. Quan bulli l'aigua, retirem del foc, afegim el cuscús i remenem fins que el cuscús absorbeixi tota l'aigua. És molt important escórrer bé el carbassó perquè no deixi anar molta aigua. Posem les gambes pelades a la paella, el carbassó, el cuscús i salpebrem.